Catalunya és un territori on passen més de 360 rius, amb una longitud total de més de 55.000 quilòmetres. L'Agència Catalana de l'Aigua, que és l'administració hidràulica amb plenes competències a les conques internes, on hi ha prop de 250 rius amb una longitud total de 37.000 quilòmetres, vetlla per garantir l'abastament, el sanejament i el bon estat del medi. A la resta de les conques intercomunitàries, com són les conques de l'Ebre, el Xúquer i la Garona, per on transcorren els 110 rius restants, les competències de l'ACA estan encomanades per l'Estat i compartides amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Tot i que els serveis centrals de l'ACA estan ubicats a Barcelona, la necessitat d'estar a prop del territori i recollir les inquietuds del món local ha provocat que l'agència estigui desplegada en diversos punts del territori. Amb aquest criteri, l'agència té desplegades 6 demarcacions territorials, que es troben a Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona i Tortosa, des d'on donen servei al territori. L'ACA, a més de tramitar i informar els expedients d'ordenació de l'espai fluvial, actuar de manera ràpida i directa davant de possibles emergències a través de les seves unitats d'inspecció i atendre les necessitats que puguin sorgir, també desplega una important tasca de coordinació amb el món local, reunint-se amb ajuntaments, consells comarcals, serveis territorials i delegacions del govern, a més de participar en les comissions territorials d'urbanisme. A les demarcacions, el ciutadà pot tramitar molts dels expedients relacionats amb l'agència, denunciar o presentar queixes sobre qualsevol aspecte relacionat amb l'ús de l'aigua i el medi hídric i també ser atès i assessorat pels nostres professionals. Per coordinar la feina que despleguen les seves demarcacions territorials, des de 2019 l'agència disposa d'una àrea de gestió territorial que aporta el suport necessari i estableix criteris homogenis d'actuació mitjançant l'establiment d'unes directrius comunes. L'objectiu, per tant, és fer una gestió més eficient, descentralitzada i més apropada a la ciutadania. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.